El conseller de Salut, Vicenç Tomàs, ha oferit dades sobre l'evolució de la grip A després que ahir es va produir la quarta víctima mortal per la malaltia. En aquests moments hi ha 12 persones ingressades a diferents hospitals i clíniques de les Balears. Dues estan a la UCI. La conselleria recorda que tot transcorre amb normalitat, igual que amb la grip estacional. L'atleta de 25 anys, que va morir ahir a Son Dureta amb grip A, tenia pneumònia. Va ingressar per una insuficiència respiratòria causada per una pneumònia bilateral, que en principi se li van trobar un pneumococ i un virus de la grip A, i que tot en conjunt, doncs, aquesta dona no ha pogut suportar aquesta agressió i va morir ahir. Unes 30.000 persones, incloses en els grups de risc, ja s'han vacunat. Això representa un 20% de les persones a qui va destinada la vacuna. A dia d'avui hi ha 12 persones ingressades als sistemes sanitaris de les Balears i dues han passat a l'UCI. Si aproximadament hi havia 20.000 persones infectades a la nostra comunitat autònoma la setmana passada, doncs que pugui haver 12 persones ingressades és un tema absolutament normal. Des de Salut tornen a llançar un missatge de tranquil·litat. Recorden que un 98% dels casos de grip A són lleus i necessiten tractament simptomàtic.